moment en Joan Dolors va sobre el 24, etcètera, a la baixa. L'Ajuntament se va pronunciar respecte a aquells actes populars que tenen un pes molt important pel municipi, amb què havien de fer un esforç per poder fer aquells actes. Bàsicament, i deixant el criteri del grup que organitza aquesta ballada, la seva proposta va ser que farien un únic ball a la plaça de Santa Margalida. I, bueno, i aquí el pes de poder fer aquest acte sense posar en compromís la salut de ningú és guardant que la gent que vengui a veure ballar Sant Joan Palós guardi les distàncies, és a dir, l'espai si se fa abans a la plaça de Santa Margarida, l'espai és més que suficient, com per fer un bon rollo, que no ho entenguem, Sant Joan Palós pugui fer el seu ball ample i no haguem de llevar una cosa més. I a més, important, tots aquells actes de nostre calendari.